Hola, em dic Agustí, soc entrenador 7-10, Artós Esport Club, i m'he d'explicar els tres tipus de pales que n'hi ha al mercat. La primera que trobem és una pala és tipus rodona. Aquest tipus de pala té major control i menys potència. Després tenim un altre tipus de pala que és de forma diamant, que és de més potència, però en canvi el control és diferent i el cos d'impacte és a la part superior. I després tenim un tipus de pala que és tipus llàgrima, que és un 50% del model del que acabo d'explicar ara. Espero que us hagi agradat i qualsevol cosa anem seguint.